Avui, al Fricandó Matiner... Avui vull parlar-vos aquí de la família. Ah. La família. Molt bé. Perquè avui vull recollir la reflexió que l'empresa IKEA ha fet en el seu anunci per aquestes festes de Nadal, que seria alguna cosa així com... que ho sabem tot sobre els famosos, les sèries, les tendències d'internet i les xarxes socials, i no sabem ni una me sobre la vida de la nostra gent. Ah. Pares, germans, avis i tiets, amb qui aquests dies que venen ens asseurem a la mateixa taula per Nadal. Escoltem primer de tot un resum de l'espot d'IKEA perquè us quedi clar de què parla. Esta pregunta es para Julia. ¿Qué filtros de animales puedes encontrar en Instagram Stories? Un perro, un conejo y un gato. Muy bien, Julia. ¿Cómo se conocieron los Javis? En una fiesta. ¿Y tus padres? ¿Cómo se conocieron? No sé. ¿Cuál es el puesto de trabajo exacto de tu padre? No lo sé. ¿Qué carreras estudió tu abuela Gloria? Creo que estudió magister... No. No lo sabes. No tengo ni idea. ¿Qué sueño le queda por cumplir a tu mujer? No tengo ni idea, la verdad. Pues he aprendido que no conozco tanto a mi familia como conozco a un famoso, ¿no? Las redes sociales están siempre, siempre van a estar, pero tu familia no siempre va a estar ahí. Entonces, aprovecharla. Bé, emociona, no? Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Jo crec que no cal afegir gaire cosa més al pitet d'avui. Sempre diem que no tenim temps de visitar els avis, pares o germans, però, en canvi, sí que tenim temps per buscar el millor enquadrament per una bona foto de postureig a l'Instagram, veure desenes de capítols de la nostra sèrie preferida de Netflix o vídeos virals que ens arriben per WhatsApp. I al final passa el que molt bé ha reflectit IKEA en la seva reflexió, que ho sabem tot sobre allò que veiem a les pantalles i ben poqueta cosa sobre la gent que estimem. Així que aquest Nadal deixeu els mòbils dins d'una caixa, d'una capsa, sí. I parleu i converseu amb la gent que estimeu, que segur que us faran riure i emocionar més que qualsevol xorrada d'internet, perquè, com diu la nena de l'anunci... Les redes socials estan sempre, sempre van a estar, però tu família no sempre va estar ahí. Entonces, aprovechar-la. Oh. Ho deixem aquí, perquè el missatge ha quallat. Ha quedat ben entès i ben explicat als nostres oients. Són les 8 i 10 minuts. Això és RAC 105, això és el... Fricandó Matiner! Bon dia a tothom, amunt, amunt! Fricandó Matiner, a RAC 105, amb Ernest Codina. El que més matina.